dia, som l'Eva i la Paula. I a continuació us mostrarem què pensa i què sap la gent sobre el llatí actualment. Home, considero que no, ja que, o sigui, perquè avui en dia s'utilitzen moltes coses respecte al llatí i això, s'utilitzen en moltes pel·lícules, frases... Jo crec que sí, ja que no s'utilitza ara al carrer ni tampoc s'estudia així. O sigui, s'estudia una matèria però no totes les assignatures. Sí, perquè no l'escolto més. No, perquè avui dia estem envoltats de coses que tenen a veure amb el llatí i bueno, no crec que sigui una llengua morta. Sí. Perquè actualment ja no es parla, més que en cercles molt tancats, no? L'església, per exemple. Sí, perquè no se'n parla molt. Bueno, jo crec que encara no del tot, però que ho arribarà a ser, perquè cada vegada es parla menys. Jo crec que sí, perquè hi ha molt poques regions en les que ho parlen, per tant crec que està morta. Sí, perquè no es parla molt. Sí, perquè ja fa temps que es va deixar de parlar. Ni idea. Ni idea. Diria que és la sort estatxada. Ni idea. Crec que, o sigui, de les classes de llatí recordo que era com algo la suerte està echada o algo per l'estil. Sí, visma al parell. La vida passa o el clòsic. Llegué, vi, vencí o alguna així. Res, no sé, jo què sé. No tinc ni idea. Poder sí, no ho sé. Sí, nada enteradillo, no? Per a punyetes, per exemple. Sí, una mica delicat, no? No connecten el tema, no ho sé. No tinc ni idea, estamos en el mismo. No ho tinc clar. Carpe diem, ibu.nest, Dona Angelicata. Aquarium? Pues no ho sé, jo mai he escoltat cap. Pues els tòpics literaris. Home, bueno, últimament s'utilitza molt això de carpe diem. Carpe diem. L'italià. L'italià? Pues ni idea. Pues no tinc ni idea. El francès. No ho sé, no. Crec que no, jo almenys no ho entendria. O sigui, que té algunes paraules semblants, sí, però que ho hauria... O sigui, que ho entendria, no. Si em poso a estudiar, suposo que sí, al final sí que entendria i podria parlar, però... Sí, però és molt difícil també. Jo crec que és totalment diferent. Ja he demostrat que no. No. Sembla que no. No. Potser d'aquí molts anys sí, perquè les llengües van canviant i aleshores les anteriors doncs ja desapareixen. Jo crec que no, realment. Perquè com que s'utilitza al col·le i això, en moltes assignatures, doncs... No ho crec. Pues crec que no s'acabarà de parlar, però disminuirà el nombre de parlants. No, perquè no la considero una llengua morta. No que estaria malament. Doncs està bé que als instituts s'ensenyi el llatí. Sí, sempre és bo saber. És l'origen de la nostra llengua, no? Tant del català com del castellà. Bueno, jo crec que no m'agrada molt perquè no em serviria ara, però té que ser una cultura aprendre'l. Res. No, perquè no és tan important ni deixa de ser-ho tampoc. Penso que en tindrien que ensenyar, encara que tampoc em faria res. No, però també crec que tindrien que ensenyar. Jo sí que hi estaria en contra. Perquè coneixent el llatí pots conèixer el significat de moltes paraules. Des de nadó potser no,
i trobo que si sé llatí li tindria que ensenyar encara que sigués el bàsic. Però tampoc cal obsessionar-se, perquè tampoc es fa servir massa. Pues jo, des de 10 o així d'anys, si em digués un dia, papa, vull saber algunes paraules de llatí, sí que l'ensenyaria, no? No. Jo no. A mi qualsevol dels dos em valen, però no sé. El llatí. Sí, el llatí. Perquè, per el mateix que he dit abans, perquè per la nostra llengua hi ha moltes més paraules que venen del llatí. També en tenim moltes que venen del grec, però el pes més important el té el llatí. Pues, el llatí és més cultura que el grec, perquè el grec, no sé, no sent tant com el llatí per al carrer i per l'escola. A mi em sembla que... Sembla que al Vaticà. Sí, jo també crec que al Vaticà. Al Vaticà. En el Vaticà. I tu? Vaticà i ja està. Sí, el Gollum. Ni idea. No. Em recordo que quan vam fer una excursió amb la classe de llatí doncs vam fer el garum o alguna així, que és una salsa que s'hi tot. Crec que una sopa, però no me'n recordo com es diu. Doncs una llengua morta. Carpe diem. Hijo antiguo. Los romanos, por lo menos. Depèn de com siguin les paraules en llatí, perquè no he sentit una vida. Doncs els llatinismes. Antiguitat, prestigi i cultura. A mi la veritat és que com no entenc el llatí, no se'm ve gaires coses al cap. No ho sé, sempre se me'n venen les altres llengües, no directament. O sigui, la vida anterior, sinó que es endreixen totes les altres llengües. Em ve al cap lo típic, això dels romans així com estirats en un pati obert, aquells de l'època, menjant raïm, bevent vi, no sé.